Hola, acabem tot just la sessió del Consell General i us explico en un minut quines són les votacions que hem fet avui els consellers del grup parlamentari liberal. Hem fet una abstenció a la llei de transferències dels comuns perquè pensem que no és una llei que asseguri prou l'autogovern i la capacitat financera dels comuns. Hem fet una abstenció també a les dues esmenes a la totalitat sobre la llei de mesures urgents de l'habitatge, perquè entenem que sí que és cert que és una llei que no assegura del tot la problemàtica de l'habitatge, però de l'altre costat té alguns aspectes positius i volem ser proactius a l'hora de portar solucions a aquest tema. Hem votat a favor de la modificació de la llei de la Cambra de Comerç, perquè entenem doncs, que va en positiu i que permet que hi hagi una professionalització d'aquesta entitat molt important per impulsar el comerç. Hem votat favorablement també la modificació del Codi de Procediment Civil, un vot positiu que pensem també doncs, que dona un contingut de seguretat jurídica al nostre ordenament jurídic. Hem votat favorablement també a la llei de col·laboracions entre administracions i el comú. Pensem que tot el que sigui optimitzar recursos entre les administracions és important i és un pas cap a la modernització del nostre estat. I finalment hem votat favorablement a la moció sobre crear una taula en favor d'impulsar el comerç al país. Molt ràpidament, avui ha estat aquesta la nostra sentit de vot, el nostre sentit de vot en el si del Consell i us deixo fins a la propera.